Allunyeu-vos dels països de pensament únic. Allunyeu-vos dels països que només creuen que és bo de pensar allò que diu la seva Constitució o les seves lleis. Volem un país en què tothom pensi el que cregui que hagi de pensar i tingui la possibilitat i el dret de defensar el que consideri que ha de defensar.